Hola, bones a tothom. Què tal? Com estem? Soc l'Oriol, suposo que ja ho sabeu, però soc l'Oriol, l'autor del blog Hana Monogatari, cultura japonesa en català. I, bueno, com ja sabeu, fa uns mesos que el blog ha estat pues, una mica inactiu, pues, bueno, bàsicament perquè he estat acabant un màster bastant dur que m'implicava pues, l'entrega de 4 a 6 treballs cada setmana i això feia doncs, impossible que durant aquests mesos doncs, hagi continuat amb el que seria el projecte del blog com sempre ho feia normalment. Llavors, doncs ara ja he acabat els treballs del màster, només em queda, bueno, només em queda el TFM, diguéssim, que l'hauré d'entregar al setembre, però a partir d'ara, doncs, com ja vaig dir en un article que vaig fer cap al mes de gener, doncs recuperarem l'activitat normal del blog al juny. Durant aquests mesos hi ha hagut petites píndoles cada setmana o cada 2 setmanes on recomanava alguns animes així poc coneguts. Segurament aquestes coses les seguiré fent d'ara endavant, de tant en tant allò aniré recomanant algun anime, algun manga, o explicaré alguna curiositat així per les xarxes socials com hem anat fent fins ara. Però sí que tornaran, diguéssim, els articles del blog, que és, diguéssim, el projecte principal. Llavors pensava reprendre una mica per on t'ho vaig deixar, que si us en recordeu cap al mes de gener vaig prometre que faria un article que es titularia Manga en català segon impacte, i realment el faré i crec que és interessant perquè bàsicament el que farem serà una mica una recopilació de tot el que ha passat amb aquests últims any i mig, 2 anys, amb tot el tema del manga en català, no? És a dir, des del principi de tot, que va ser quan Planeta treu l'edició de Doctor Slump i després el grup Enciclopèdia anuncia la creació de Kajin Manga, norma editorial, etc., fins al punt on estem ara, en la qual hi ha moltes editorials que estan editant coses de manga en català superinteressants i tot aquest tema. Llavors l'article del mes de juny serà aquest. Llavors al juliol marxo al Japó, marxaré tot el mes, els 31 dies del mes, des del primer fins a l'últim. Llavors ens faré un viatge molt llarg, que evidentment també em donarà material per continuar amb el blog. Llavors el mes de juliol, article com a tal no n'hi haurà, però sí que a les xarxes socials, a l'Instagram, al Twitter del blog, doncs trobareu molts de continguts de moltes curiositats relacionades doncs, amb el turisme del Japó, amb alguns museus, pobles, llocs, curiositats d'algun edifici històric, coses d'aquestes. Llavors el juliol serà una mica això. L'agost segurament faré article, encara que la majoria de la gent faci festa, perquè bueno, al final he estat 6 mesos inactiu. Llavors doncs, sí que tinc ganes doncs, això d'anar recuperant la regularitat del projecte i tal. Llavors, evidentment, també tinc moltíssimes ganes de tornar a fer col·laboracions amb Aventura per Japó, amb Japanium, que és una mica el que havíem anat fent els últims temps, no? Que de tant en tant fèiem aquelles col·laboracions, i la veritat és que tinc també, de la mateixa manera que tinc ganes de reprendre el blog, també tinc ganes doncs, de reprendre les col·laboracions tant amb el Sabre i l'Amèrica per una banda com amb el blog Japanium per l'altra, que realment em fa molta il·lusió i evidentment si en sorgeixen més doncs que en sorgeixin més. També suposo que em deveu estar sentint i veient molt bé. Això és perquè després de que gravéssim l'entrevista amb el Marc Bernabé, que per cert va quedar molt bé i la podeu recuperar, és dels últims continguts que hi ha pujats en el blog, diguéssim, des de la publicació d'aquest vídeo. Llavors, doncs, sí que és veritat que si bé l'entrevista va quedar molt bé, vaig haver de patir molt editant l'àudio i el vídeo perquè doncs, quedés un resultat decent. Llavors doncs, vaig decidir seguir una mica l'escola del Jonathan i comprar-me un bon micro i una càmera en condicions. Llavors doncs, la idea és recuperar també el format de les entrevistes, que en tenia algunes d'emparaulades abans de que hi hagués tota la liada amb el màster. Llavors doncs, hauré de mirar aviam si realment s'acabem fent aquestes entrevistes i després doncs, bueno, anar mirant de fer-ne més sobre el món del manga en català, sobre la cultura catalana, sobre la cultura japonesa, etc. Llavors doncs això. I bé, finalment, doncs, també m'agradaria donar-vos les gràcies a tots els lectors i lectores que durant aquest mes us heu seguit passant pel blog. Vull dir, estic content perquè malgrat que no hem publicat cap article gros ni cap entrevista ni coses així, gràcies a aquestes petites píndoles i a l'empenta que li heu anat donant tothom al projecte, realment hem seguit creixent bastant. I també estic content perquè els articles i entrevistes antigues, que ja són més de 35 articles, doncs estan tinguent una bona acollida i un bon resultat, i això realment em fa molta il·lusió, realment doncs, bueno, fa que vulgui continuar amb aquestes coses.
Llavors, res, recordar-lo de sempre, que el contingut que faig no és una mica, diguéssim, atemporal, en el sentit que, bueno, són crítiques més aviat artístiques sobre X manga, X anime, o després també articles sobre història del Japó, que, com ja sabeu els lectors habituals, doncs és una mica el meu tema. Llavors, doncs, a part de parlant d'història de Japó, també a la tardor participaré en un curs que organitza l'escola Nipònia, que és una escola que es dedica a l'ensenyança de llengües estrangeres i sobretot japonesa a Girona, que fan un curs online i en castellà sobre cultura japonesa en català. Llavors, en castellà, perdó. Llavors hi participem molta gent que estem vinculats al món de la cultura japonesa de per aquí. Hi participo jo, hi participa la Verònica Calafell, hi participa l'Oriol Estrada, hi participa molta gent. Llavors, doncs, és una pinzellada general sobre la cultura japonesa, hi haurà classes sobre gastronomia, sobre art, sobre manga, sobre, no sé si hi havia música també, bueno, serà una mica una pinzellada general. Llavors jo en aquest curs faria una classe sobre introducció a la història japonesa, així en plan molt, molt bàsic. I parlant d'això, també més endavant faré un altre curs de història, aquest sí que serà un curs sencer dedicat només a història japonesa, del qual en donarem detalls més endavant quan la cosa ja estigui una mica més assentada. Llavors, doncs, bàsicament seria això. Aquest segon curs sí que seria curtet, unes 10-12 sessions, i aquest seria presencial i en català. Llavors donaré més detalls quan el tema estigui una mica més avançat i tal, i segurament més endavant també farem algun curs online o alguna cosa així. Llavors, ja a mesura que vagin sortint aquestes coses ja us les aniré explicant. I bé, de moment és tot. Moltes gràcies per tot el suport que li ha donat al blog i moltes gràcies, doncs, per haver seguit apoyant el projecte i, bueno, aquest mes tornem amb tot.